llama Riversa. El nostre projecte científic està basat en detectar punts de contaminació en la fabricació del gelat artesà. Hem triat aquest producte perquè al nostre poble hi ha una gran varietat i amb antics omple de terrasses que ofereixen amb la calor com molt de gust prendre un. A més, ens aporta molts nutrients essencials. El més destacat, el calci. Bon dia, benvinguts al nostre programa artesanal de gelats. Els nostres operaris tenen formació específica sobre les normes d'higiene que han de mantenir, representant les normes de contaminació. Per això és que se Quins ingredients té el gelat? Els ingredients que utilitzem en la fabricació de la base blanca són aigua, llet, sucre, nata i estabilitzant. També podem trobar la base groga, que importa molt. El primer pas és fer la traçabilitat de tots els ingredients. Aquí aportem el número de lot, per si ve algun producte contaminat o no. El segon pas és fer la traçabilitat, la pasteurització, perdó. Què és la pasteurització? Per què es fa? La pasteurització és un tractament tèrmic en què la mescla assoleix 85 graus en 20 segons i així eliminem totes les bacteris. I després passem aquesta mescla a una bomba homogenitzadora que en treu tots els grumolls. I la refredem ràpidament a 4 graus. I aquesta mescla és el gelat? No, encara no. La passem a una tira de maduració, amb agitació lenta i constant, a 4 graus. I aquí afegim els aromes corresponents. Fruita, xocolata... I el gelat? Encara no. Hem de deixar-nos la temperatura. Ara la passem a la geladora, amb un agitador rascador. Aquí la temperatura hi serà de menys 10 graus. Recordeu que és molt important netejar la geladora després de fer-la servir, perquè així evitem transferències de matèries estranyes. I aquí ja hi tenim el gelat fet. Cada vegada baixem la temperatura. Sí. Després de fer la mescla i de tenir el gelat fet, le posem en una capsa d'acer inoxidable o poliestirè i el portem ràpidament al congelador, a 18 graus. I és molt important que la cadena de fred no es trenqui. Què és això? T'has fixat que des que hem començat hem anat baixant la temperatura de forma molt meticulosa? Doncs la cadena de fred consisteix en anar baixant la temperatura en aquest ordre de més alta a més baixa i sense tornar enrere. D'aquesta manera evitem que hi tornin les bacteris. T'han parlat de gelat a l'Armebus Tendreny. Doncs em podeu trobar a la geladeria a la cantonada. Els porta el nostre transportista en la seva furgoneta independent, a uns 20 graus. I recordeu que és molt important que no es trenqui la cadena de fred. Mireu allà, hi ha una paradeta de gelats. Som-hi! Gelat! Gelat! Saps que l'aigua està calorant tot el dia i va netejant la cullera? Quina quantitat de contaminació! Sí, Gelats, som-hi! Que està bo? sí. No podríem fer per netejar la cullera sense gastar tanta aigua? No ho sé. Podríem fer servir brexeta? No, gastaria molta aigua. Ja ho tinc. Podríem fer servir una màquina que amb un sensor, quan processi la cullera, ens
farà aigua a pressió i així no gastaríem tanta aigua. No hauríem de tenir una aixeta oberta durant tot el dia i amb menys aigua faria la mateixa funció. I podríem afegir també una depuradora portàtil amb un circuit tancat que des de completar i de des d'aigua. Quina bona idea! Ara estan preparant el robot perquè la primera missió que faran. Una de les missions, que és la que s'utilitza, quan nosaltres potser ho diríem més com si fossin proves, doncs ells en diuen missions, el robot intentarà recollir aquests peixos que hi ha aquí al tauler. Aquest tauler està orientat al que seria tota la cadena alimentària. O sigui, des que es cultiven les matèries primeres, que recullen peixos, els peixos, aleshores després la zona del transport, la zona de cuina i la zona on se serveix, on hi ha més menjar el producte final. Llavors l'àrea dels peixos seria la recol·lecció de matèries primeres. Missió auxiliar. Els peixos han d'entrar amb aquest rectangle d'aquí, amb aquest quadrat que representa que és la base, i tots els objectes que han de recollir els han de tornar a la base. Ara recolliran aquelles peces verdes petites que hi ha allà que representen bactèries que nosaltres podem trobar a l'aigua del mar, la contaminació aquàtica. Ara preparen el robot per anar a recollir aquesta àrea d'aquí, del camió groc, la segadora de color vermell, representa la recol·lecció dels vegetals i aquest camió groc l'han de recollir i portar-lo a la base. Ara han d'anar fins a la segadora i la segadora vosaltres no ho veieu, però dins té unes peces petites de color groc que representa que és el blat de moro. Si el blat de moro cau a la base, cau al tapet, és una puntuació, i si recullen els grans de blat de moro i els porten a la base és una puntuació superior. S'ha de repetir la seqüència, hem de tirar la bola groga i després recollir el blat de moro. Bueno, missió aquí tenim un petit problema i és que aquest tapet ha d'estar en una zona completament plana i ha d'estar ben estirat, perquè si no les ondulacions alteren la programació del robot, perquè ha de fer un número de voltes, etc. Aleshores han tingut aquest petit inconvenient que des d'aquí sí que es veu una miqueta rodat. Allà a la competició trobarem un tapet ja preparat pels de l'organització. Ara recollirà les bactèries de la zona agrícola, que són d'aquest element d'aquí, de les terres.
Bé, doncs, a la competició que hauran de fer es trobaran amb un tapet igual que aquest, a l'altra banda, o sigui, dos tapets oposats. Aleshores hi haurà dos equips i competiran entre ells, és a dir, posaran el marcador 0 i en 2 minuts i mig han de fer el màxim de proves possibles, amb èxit. Cada prova doncs, té una puntuació. Per exemple, la recollida de bactèries, si es recullen totes, valen 12 punts cada una. Si en cau alguna al tapet passen a valdre 7 punts. Bé, nosaltres encara ens falta acabar de lligar unes quantes coses, però tenen molta il·lusió, ganes de fer-ho bé i esperem passar un bon dia. Hi ha 7 premis, nosaltres competeixen 14 equips, hi ha 7 premis, un doncs el millor treball en equip, el millor projecte científic, la millor programació del robot, els que ha aconseguit més puntuació en el tauler de joc. Hi ha un premi que és l'equip que ho ha fet tot bé, però després hi ha premis secundaris. Pot ser que sentim a un i pot ser que vinguem sense cap, però la veritat és que ells, doncs, suposo que nosaltres ho hem fet amb il·lusió que ells hagin pogut aprendre en un camp molt desconegut i és un projecte de treball que esperem continuar en el futur. Enhorabona.